Introduïm un canvi d'última hora en el cartell, perquè aquesta setmana hem conegut la sentència ferma d'un cas que afecta l'esquerra independentista de Tarragona. Hem cregut imprescindible mostrar la nostra solidaritat amb les persones represaliades en el conegut com a cas Berska, el Diego, el Santi i la Laia, regidora de la CUP a la nostra ciutat, i donar-los veu en aquest acte. Bona tarda. Gràcies a les companyes de la CUP Crida Constituent per convidar-nos a parlar en aquest acte just la setmana que ha sortit la sentència. Bé, jo sóc en Santi, sóc una de les tres encausades del cas Berska, sóc militant de l'esquerra independentista, concretament de l'organització Endavant. Em sembla molt oportú precisament ser avui aquí, estar parlant d'això, de la repressió, que és el que em tocarà parlar a mi, i del cas Berska en concret, perquè segueix el fil conductor del que ens ha portat a aquestes eleccions imposades del 21 de desembre i el fil conductor del que portem veient precisament aquests darrers mesos als carrers, que se'n diu repressió. El cas Berska, concretament, són uns fets que van succeir fa 9 anys davant d'una botiga, de la botiga Berska, i bé, doncs fa 9 anys nosaltres, quan vam començar la campanya i vam començar a parlar de repressió, bé, s'ha repetit mil vegades, van pintar en guix al terra, la Laia ho explicarà millor, ens van tancar en un portal, ens van apallissar brutalment. Doncs fa 9 anys, quan vam sortir als carrers a fer la campanya del cas Berska, que la vam iniciar justament després de que succeís això, la gent no entenia que parléssim de repressió. De fet, la paraula repressió, el fet repressió, sonava més aviat a una cosa llunyana, a xino. De fet, sonava a dues idees que volaven per l'aire. Una és la transició, no? Els grisos, les porres, els 70, els finals dels 70, una mica els inicis dels 80, però vaja, porres, pilotes de goma, imatges en blanc i negre, etc. Per tant, una cosa que se'n diu repressió i que havia passat fa tants i tants anys, era impossible que ara s'estigués tornant a donar. Ara em refereixo a l'any 2009, quan ens van tancar el portal, etc. Per tant, l'altra idea que sonava en l'aire era alguna cosa hauràs fet, que és una cosa que se sol dir, que sona, que és si la policia t'ha pagat, algú hauràs fet. Si la policia et tanca un portal, algú hauràs fet. Si et detenen, algú hauràs fet. Si després vas a judici, algú hauràs fet. I així amb tot, perquè precisament qui fa aquesta afirmació diu: jo, a mi no m'han pagat, jo no vaig a cap judici, jo no estic fent res, perquè jo no faig res, tu alguna cosa hauràs fet. Bé, per sort o per desgràcia, uns 9 anys després tenim sobre la taula un estat que està mostrant totes les seves urpes, tota la seva cara menys amable, que ja l'havia mostrat en altres períodes i en altres territoris de l'estat, aquí. Per tant, algú hauràs fet es desmunta, o si més no, és sí que he fet una cosa, lluitar. Precisament per lluitar és el motiu que estem patint la repressió als i les persones que lluitem. I això enllaça amb el moment actual que estem patint amb aquest tros dels països catalans. La justícia espanyola condemna, jutja i empresona a aquelles que lluiten. La justícia espanyola, que durant el dia s'omple la boca d'imparcialitat, per la nit és capaç de nombrar el poder polític als membres del Tribunal Constitucional, o la justícia espanyola il·legalitza partits. És aquesta la imparcialitat de la justícia espanyola. Els partits que els molesten, no els que fan ús de la violència, sinó els que en el seu programa polític porten allò que els hi molesta, són il·legalitzats. Poso aquest exemple perquè casualment el jutge que va agafar el nostre recurs de cassació al Tribunal Suprem de Justícia Espanyola, el tal Marchena, un home tan imparcial, que això ho vaig dirigir, que està condecorat
amb la Cruz de l'Orden de Sant Raimundo de Penyafort, que és una titula, que és una ordre d'aquestes que no ve de l'edat mitjana, va ser creat l'any 44, en ple franquisme. Aquest home, amb aquesta creu, és el que va tindre el poder de rebutjar o no el nostre recurs, que així ho va fer i que així ens esperàvem que faríem. Més faltaria que l'home que va participar com a fiscal de la il·legalització de mitja Esquerra Berzale ara acceptés aquest recurs de tres coperos que presenten una denúncia contra la Guàrdia Urbana. De fet, es reafirma amb el que ja va dir el jutge aquí i li posa gravetat. Bé, per anar acabant, i per enllaçar amb el tema de la repressió i de la imparcialitat de la justícia espanyola, cal que deixem clar que la justícia espanyola precisament és tot el contrari, és parcial. Parcial amb l'estatus quo. Està de la banda de l'estatus quo, defensa l'estatus quo, empara l'estatus quo i posa totes les eines que té a la seva disposició per reforçar l'estatus quo. Quin és aquest estatus quo a l'estat espanyol ara mateix? Doncs l'estat espanyol està fonamentat en tres pilars molt clars. Un és la unitat d'Espanya, indivisible i inseparable, i l'Estat té la funció d'imposar una sola cultura, un sol pensament, una sola forma d'entendre la realitat per sobre de totes. La segona és precisament el que apuntava la Núria. Tenim un Estat patriarcal, extremadament patriarcal, a més amb uns tics més que preocupants, catòlics i apostòlics. La religió avui en dia a l'Estat espanyol encara té un pes molt important, molt important. I per acabar, tenim el sistema capitalista com a l'única mode de producció possible, reforçat i de la mà del famós IBEX 35. Doncs qualsevol persona, qualsevol de les persones que estem aquí, si demà al matí us aixequeu i dieu va, me'n vaig a derrocar un d'aquests tres pilars, possiblement acabareu jutjades i condemnades per un jutge totalment parcial amb l'estatus quo. I és per això que hem de sortir als carrers i és per això que ara, en aquest moment concret, hem de ser obertes de mides i no podem encapsular i dir que hi ha represaliades de primera i represaliades de segona. Represaliades són els joves del TASO, són els Jordis, és mig govern o som nosaltres mateixes quan vam patir el cas Bershka. Per acabar, sé que esteu aquí perquè realment voleu precisament una societat sense classes, una societat feminista, una república catalana que englobi això, o millor, les tres coses alhora. Doncs sapigueu que qualsevol de vosaltres potencialment pot patir repressió. I és per això que ara incondicionalment no podem fer cap pas enrere i hem de seguir lluitant i acompanyant, escalfant, donant tota la solidaritat, empatitzant, etc., amb totes aquelles que patim i patireu i patiran la repressió, perquè la lluita és llarga i l'Estat espanyol en cap cas farà cap pas enrere i aplicarà totes les eines que té per matxacar-nos aplicant el que faci falta. Com ara estem veient, tenim la ciutat carregada de militars amb missils antiavions i tot, avui sortia una foto. Bé, res més, cedeixo la paraula a la companya Laia.